ella ha omplert de versos les escoles i les cases dels més petits. Aquesta història va passar aquí. Aquí, al carrer Marquès de la Quadra número 9 de la Barceloneta, va néixer gairebé mig per casualitat una de les grans poetes catalanes, Joana Raspall. Va ser fa no pas gaire temps que la família vam descobrir que Joana Raspall havia nascut en aquesta casa, i és que remenant papers vam saber que aquí, a casa d'una amiga, va ser on la seva mare va venir a tenir-la. Es dona la circumstància que el pare tenia una botiga de comerç de fruites just al costat del Mercat del Born, ben pròxim aquí. I per això ella, que en realitat vivia al Masnou i que va desenvolupar tota la seva vida a Sant Feliu de Llobregat, va acabar naixent en un lloc com aquest. La Joana va viure tota la seva vida a Sant Feliu, allà es casa amb el doctor Antoni Caué, té tres fills, fa una vida familiar, sobretot els primers anys d'infantesa dels seus fills i d'ajuda al marit. Com que moltes nits el marit ha de sortir a atendre els seus pacients, ella es queda esperant-lo i aprofita, diríem, per treballar, per escriure, que és la cosa que més la compensa. Comença a fer una feina molt important, que és la feina de lexicògrafa. Ho fa, diríem, d'una manera espontània, però allò que en deies priu salvar els mots, ella salva els mots. Per què? Perquè en unes caixes de sabata molt curioses, que encara es conserven, ella va recollint aquestes paraules, sobretot expressions, frases fetes, sinònims. Serà l'inici de tota una tasca lexicogràfica que, en fi, molts dels que vam estudiar de la meva generació van ser els únics materials de què vàrem disposar. Ella va estar treballant tota la vida d'una manera molt discreta. S'ocupava dels fills i amb prou feines tenia projecció pública, més que un parell de revistes locals. No va ser fins a l'edat de 69 anys que ella va publicar el seu primer recull de poemes. És una lliçó que ens diu que mai és tard per fer res. Joana Raspall ho va demostrar amb el seu petit poemes per a nois i noies, que va ser el primer d'un seguit de reculls de poesia infantil que la van fer famosa als quatre cantons de Catalunya. Comença a esclatar, diríem, un petit fenomen, que és la Joana, perquè es tracta d'una literatura, d'una poesia molt moderna, que té a veure molt amb els valors, amb les actituds dels joves, amb la seva formació, però també els prepara per observar el món que els envolta d'una manera molt concreta, i no s'està també de jugar amb els nous ginys, com és, doncs, poemes dedicats als ordinadors o dedicat a qualsevol cosa, i de fet, és molt interessant perquè ella demostra que la poesia serveix per parlar de qualsevol cosa, no només dels grans temes, sinó de qualsevol cosa. Jo estic molt contenta de poder fer tot el que tinc ganes de fer, que no és gaire, però no és poc. És claríssim que Joana Raspall va fer un salt de popularitat molt important a partir del seu centenari, que va ser l'any 2013. Ella el va viure en primera persona, tot i que va morir el desembre d'aquell mateix any, però va ser a partir d'aquell any quan la seva obra va ser encara més coneguda, encara més llegida a les escoles, encara més llegida entre els adults, perquè també té la seva obra lírica, doncs, molt interessant segons els acadèmics i els especialistes. La Joana Raspall té una obra lírica importantíssima, dedicada, doncs, a adults, que forma part de tota una poètica que ella va construint al llarg de la seva vida, que segurament ella no l'escrivia per publicar, sinó que l'escrivia per ella, i que ens ha donat, diríem, uns llibres interessantíssims. Ella és pionera pràcticament perquè comença a utilitzar l'estrofisme japonès dels haikus i les tanques per expressar la seva poesia, segurament aquestes estrofes tan curtes que permeten aquesta agilitat però que tenen una complexitat molt, molt i molt gran. Amb motiu del seu centenari vam tenir l'oportunitat de recollir tota la seva obra publicada, la seva obra lírica, poesia bàsicament per adults, una poeta que jo penso per descobrir més, que hi ha molta més Joana Raspall de la que coneixem. Una poesia que podria definir molt bé tot el que és la poètica de Joana Raspall, és, diríem, un poema molt curt que diu: "Estimo les lletres que formen els mots, els llavis que els diuen, el cor que els entén, perquè els mots hi ha l'ànima de tota la gent."